Nascuda a Alcoi i resident a l'Ametlla del Vallès, l'escriptora, política i periodista valenciana Isabel Clara Simó va venir a les sessions de l'Aula de Cultura, al Centre Cultural, per explicar-nos les seves tècniques en l'ofici d'escriure i, sobretot, com ha aconseguit desenvolupar les seves novel·les més recents, Un tros de cel i homes. A Un tros de cel hi trobarem la temàtica de la prostitució infantil, on una nena de Hong Kong és maltractada pels seus pares davant d'una indiferència entre els seus familiars mascles, i aquesta acaba sent venuda a una xarxa de prostitució que la porta fins a València. Gràcies a un viatge a Hong Kong per part de l'escriptora, va aconseguir informar-se sobre la situació de la dona a aquest indret, i això, sumat a les males notícies que apareixen a la premsa, va donar lloc a la idea principal de la novel·la. Jo crec que l'autor o autora és, per un costat, és com Déu, perquè està creant un món en què les criatures que hi habiten pots fer el que vols amb elles. Es pots matar, es pots malaltir, pots fer que siguin feliços, pots fer... D'alguna manera ets Déu, però simultàniament ets pobre com un captaire, perquè d'alguna manera vius a mercè de la no tant la versemblança com que l'univers aquest que intentes crear sigui alguna cosa que s'aguanti per si mateix. L'autora, com a moltes escriptores, és defensora dels ideals de Virginia Woolf, és a dir, només escriure el que es vol escriure sense deixar-se influenciar per les modes ni dirigint-ho cap a un col·lectiu determinat. Tot això sense trencar la comunicació entre el llibre i el lector, ja que aquest interpreta l'univers de l'escriptor i com que cada lector és diferent, cada interpretació també. Isabel Clara Simó troba molt important el procés de documentació i és un dels passos previs en el moment d'escriure una novel·la. També cal decidir en quina persona serà escrita, quin to i formular un esquema del desenvolupament. Aquest esquema podrà ser trencat enmig de la novel·la degut a accions o situacions dels personatges, però tot això no treu la possibilitat de quedar-se en blanc i que t'inveeixi una frustració, però afirma que cal ser tossut i seguir treballant-hi. Volem ser independents per via democràtica, per via pacífica.